Hola a tothom, benvinguts a la segona part del puzzle de 3.000 peces. En el mes d'octubre vaig invertir 14 dies amb el puzzle. També hi vaig invertir entre 14 i 15 hores. Ara intentaré avançar amb la part vermella, que aquí tinc les peces separades, a veure si ho puc fer aquesta tarda. Ja porto unes quantes setmanes de novembre fent el puzzle. Acabo de sobrepassar les 20 hores. Avui intentaré avançar amb la part groga. Així es veu el puzzle a l'última setmana de novembre. Tinc aquestes caixes amb peces que estan ordenades. El següent pas que faré serà tot el blau fosc que hi ha aquí al mig i seguidament aquest blau verd.